ha tres coses en la vida que una vegada passen ja no tornen. El temps, les paraules i les oportunitats. Aquesta frase de la pel·lícula El rei León l'han aplicada a la perfecció els protagonistes del musical Simba, el nuevo rei, un dels espectacles amb major èxit a Ontinyent dels últims anys, obra dels alumnes del projecte de teatre i del cor del Col·legi Santa Maria. Intentar unificar en un projecte els dos xicotes projectes, no? Tant el teatre com el que és el coro. Simplement ensenyar-los, educar-los en l'esforç, en la responsabilitat. És una cosa més atractiva com el teatre o el coro, però que educa els xiquets en altre tipus de valors. Després de més de 10 representacions i amb més de 4.000 espectadors, Simba ha tornat als escenaris aquest cap de setmana en la que han anunciat que serà l'última temporada del musical. Acabem enguany per una raó molt senzilla. Se'n va molta part del grup que està participant ara, deixa el centre com a alumne, passaran a ser exalumnes i seguiran cantant en el cor. Però sí que és veritat que aquest grup tan nutrit de gent dificulta un poquetet del poder seguir assajant en ells des d'un projecte que ja té 3 anys en funcionament. Aquest projecte va néixer el 2016 i el que era una obra senzilla s'ha convertit amb el pas del temps en un espectacle de culte que atrau un públic més enllà de l'escolar. El Saló d'Actes del Col·legi Santa Maria és l'escenari de la nova i última temporada de Simba, el nuevo rei, que en aquesta ocasió es representa en 2 sessions, dissabte i diumenge de vesprada, amb les entrades pràcticament esgotades. Buah, ha sido brutal, tío. Nos ha encantado a los niños, ¿eh? Han estado espectaculares, de verdad que sí. Muy bonito y recomendable para todo el mundo. El projecte del musical té com a objectiu inculcar valors entre l'alumnat del col·legi i treballar les emocions, més enllà de les aules. Simba s'ha convertit en un projecte tan representatiu i estimat pels alumnes del centre que hi ha alguns que van començar en les primeres funcions i ara ja estan en la universitat. Però s'ha produït un relleu generacional que ja ha mantingut viu aquest musical i ha permès mantenir viva la il·lusió i el cicle de la vida.